tifós i menys amargat i l'aloncista més sensat, amb els peus a terra, us presenten Escalfa-rodes, el podcast del gran circ del motor en català. Bon dia, bona tarda o bona nit, tot depèn de quan ens escolteu. Som Quim Gómez i Biel Martínez i això és Escalfa-rodes, el podcast de Fórmula 1 en català. Avui veurem les desgràcies del PIN, parlarem de les notícies més rellevants dels últims dies, analitzarem breument el Gran Premi de Bahrein, intentarem entendre els problemes econòmics de Red Bull i desvetllarem els tomàquets i els encigarats d'aquesta setmana. Tanoques, arrenqueu motors i prepareu-vos per escalfar les rodes. Que comencem. Som-hi! Comencem! El mongòleg. El PIN, també coneguts com a All Pain, han tingut un primer cap de setmana desastrós. Pierre Gasly va ennuegar-se amb la Q1, classificant 20è, amb una volta cancel·lada per excedir límits de pista, i gràcies a una bona cursa va transformar en un P9, rascant alguns punts. En canvi, el seu company Ocon va classificar P9 i gràcies a la seva insensatesa, juntament amb la dels mecànics, no va acabar la cursa. Ja des de l'inici va estar acumulant sancions com si fossin +2 de l'1. 5 segons per no posicionar-se bé a la graella de sortida, que té tela. 10 segons per no complir sanció al pit stop i 5 segons més per sobrepassar la velocitat permesa al pit de camí a complir una altra sanció. Un despropòsit que costa un grapat de punts als francesos. En general, un cap de setmana molt mediocre pel quart equip de la darrera temporada, amb un pobre desenvolupament durant les vacances nadalenques que els ha deixat endarrerits dels seus objectius, els quals Otmar Sufufu o Peter Griffin intentarà complir sense estressar-se massa tampoc, que ja sabem que a ell aquestes coses no li agraden. I a ell mateix li agraïm la pressió feta l'any passat perquè Alonso abandonés aquell niu d'escurçons i substituís aquest per un equip més ambiciós. Moltes gràcies al PIN per deixar lliure Alonso. Sprint de notícies. Doncs bé, avui portem poquetes notícies, totes relacionades, de moment, amb Aston Martin. Bueno, perquè normal, és que, és l'equip del moment, hombre. Aquest cap de setmana s'ho mereixen. Bastant. Tenim, òbviament, que Alonso va aconseguir el podi 99 de la seva carrera. Cuidao. I diu que és un somni complet. Esperem que falti poc pel número 100. Número 100 i la 33. Sí, aquest ha de seguir-la. El 100 ha d'anar seguit del 33. Una cosa que sí que és bastant clara és que Aston Martin funciona, té molt bon cotxe. Sí, això, poca broma. Té molt bon cotxe. De moment sembla que amb curves lentes i de velocitat mitja, que és més o menys el que tenia el circuit de Shakir. Veurem en altres circuits de curves més ràpides i tal. Però clar, és que... La pròxima és a Aràbia Saudí, al circuit de Jeddah, que això són curves rapidíssimes. Veurem com funciona. No sabem Esperem com que funciona. Stroll no mengi muro en aquell... perquè... El que sí que dic és que pel Gran Premi de Mònaco, si no ha canviat molt la cosa, allò són curves lentes totes. I Alonso és un mag. Sí, és una ratilla del volant allà, el tio, se les sap totes. No m'estranyaria gens que allà aconseguís alguna cosa més que un sol podi. La 33, ojalà. Però bé, parlant d'Aston Martin, hem de passar a parlar d'Aston Martin com a companyia de cotxes en general. No té tant a veure amb la Fórmula 1, però amb el que han aconseguit. En 5 dies han aconseguit augmentar un 38% una bogeria. El preu de les accions d'Aston Martin. Un 19% durant la carrera. És a dir... De locos, això. No té sentit, sí. No té sentit el que estan aconseguint. Com mantinguin aquest nivell i aconsegueixin portar actualitzacions al cotxe i tal... Si segueixen
Si poden mantenir un nivell amb els 3 equips de dalt en aquest aspecte, Agafat. d'actualitzar el cotxe, això Ha agafat fort. pot anar molt bé, sí. I si es poden mantenir així, seguint tenint menys degradació que el Ferrari o el Mercedes, això pot ser una bomba. És lo important, és lo important. Sí. La cosa és que l'any passat van començar sent penúltim equip I van acabar sense i van temps. acabar la temporada setens, però el nivell del cotxe era de quart, cinquè, Sí. tranquil·lament. Va ser poderós al final d'Aston Martin. És a dir, si van fer aquesta millora, òbviament ara costarà més perquè el cotxe ha millorat moltíssim. No un 90%. Però clar, Però- diuen que l'objectiu és canviar 2/3 del cotxe. Però és que ara mateix ja funciona molt bé. Per tant, si aconsegueixen millorar alguna d'aquestes coses noves, Imagina't el coet que faran. estaran aquí lluitant amb Red Bull, no crec, No, amb Red Bull no lluita ningú, que No tant té crec. pinta. però és que ara mateix són el segon cotxe. Ja, la cosa és que És a dir, Ferrari segueix trencant. fa una setmana eren pajes mentals, això. Ara ja sembla que quasi... Mercedes està pitjor. És que Mercedes, no m'ho crec, vull dir que no m'ho Mercedes crec, tio. ja van dir que a mitja temporada canviaven el concepte, que estan intentant portar un altre tipus de pontons, que no copiaran a ningú, que faran el seu propi sistema i tot. A no ser que ja tinguin el cotxe molt desenvolupat quan executin el canvi del cotxe que tenen ara, el que volen fer, a no ser que ho tinguin ja molt ben planificat tot, això no sé com els hi funcionarà. No crec que aconsegueixin molta cosa aquest any. Aquesta temporada no crec. Per tant, és a dir, això ja és posició per Aston Martin. Per més pedreades d'Alonso a Hamilton. I sembla que estan més o menys a nivell amb Ferrari. Per tant, això també depèn és de la molt fort. carrera, estaran per davant de Ferrari ja, i llavors serà o Alonso o Stroll al podi. Un podi de Stroll, madre mia, també seria bastant divertit, això. La cosa és que si li passa alguna cosa a algun dels Red Bulls davant, Ja són això, més posicions. o si no cal que els hi passi res a ells. Imagina't un safety car que es reagrupen. I un Abu Dhabi 2.0. Madre mia. Podria passar perfectíssimament que a últimes voltes estiguin junts perquè s'han reagrupat. Seria locura, això seria locura. Per tant, no descartaria gens victòria d'Alonso a algun gran premi aquesta temporada. Però gens. Mig país voltant com una jauria de gossos hambrients. Mare meva, serà locura. Això és el dia que això passi. Saps què seria també locura? Cuenta. Que la gent pogués comprar les nostres samarretes. També s'ha de dir aquí. Mira. Just Són- pel agujerito aquí. Estem així. Són ben maques, eh? Sí. Darrere ara mateix no No ho crec que farem se'n pesi. tampoc, però ja veureu. Al nostre Instagram segurament tindreu aquí Al nostre Instagram, al nostre Twitter. a tot arreu unes mostres dels 3 colors i en totes les talles que vulgueu. El problema és que no tenim estoc. S'haurà de demanar i haureu d'esperar potser una setmana, depenent també si hem d'enviar, si es pot donar en mà i tot. Però Tindreu les vostres samarretes de qualitat. tota la informació estarà als nostres ponts Sí, d'Instagram i tal. El pot. Doncs bé. Anem a analitzar com va acabar el Gran Premi de Bahrein. Qui no va acabar el Gran Premi de Bahrein va ser Oscar Piastri, va ser el primer DNF de la carrera. Què li va passar? Bueno, va tenir problemes mecànics amb els canvis de marxes. Van intentar-ho solucionar entrant a boxes, canviant-li el volant, i vam veure que després d'una parada d'uns 40 segons van dir això no funciona i van Directament van abandonar. pantallazo azul del volant. En tota regla. Van fer i no funciona. Fora. Qui tampoc va acabar el Gran Premi va ser Charles Leclerc, com a sorpresa de tots. Això són records de l'any passat. Van tornar un altre cop al Ferrari en una barbacoa que va parar-se al mig del circuit. En teoria havien solucionat tots els problemes de fiabilitat. Veiem que sorpresita. no sembla. Qui tampoc va acabar el Gran Premi, ja n'hem parlat una mica d'ell, per tant anirem ràpid, és Esteban Ocon. Ja sabem què va passar, moltes penalitzacions, al final van decidir que no valia la pena acabar fent malbé el cotxe. I van estalviar una mica de motor. Últim en acabar, Lando Norris, 17è. Això demostra... Va ser l'únic en ser doblat 2 cops. Això demostra lo pobre que és
el McLaren aquest any. Sembla que portaran actualitzacions. Han dit que més o menys cap a Bakú, però... Les necessitaran abans, perquè si no... No, però fins a Bakú em sembla que no arribava res. Pues males carreres els esperen. Sí. El següent, setzè, Guanyu Zhou. Bueno, a veure... El van doblar, bueno, és que ja han doblat ja tothom, però... Bueno, el que espera amb l'Alfa Romeo tira el que tira, Zhou també... Realment tira bé, perquè Valtteri Bottas va quedar bastant bé. un bon resultat. Però Guanyu Zhou va tenir una mica de mala sort. Però bueno, per davant tenim a Nico Hülkenberg. Bueno, Hülkenberg, ni tan mal, va tenir 2 pilots per darrere. I bueno, va fer el que va fer. Haas sembla que vagi molt bé semblava en classificació. Que tirava a la quali, però llavors els carrera, de carrera fallen una mica encara. Una mica. Bueno, tot anirà a depèn del circuit. Següent, 14è, Nyck de Vries. Amb el seu Alfa Tauri. Bueno, també un debut... Bueno, no, ja va debutar l'any passat, tècnicament. Però bueno, aquest sí que es pot veure, ja estan més junts els dos companys. El cotxe també fa el que fa. S'ha de veure com evoluciona. Sembla que Alfa Tauri vagi una mica millor del que havia semblat en els tests. Passat, o bueno. En els tests. Següent, 13è, Kevin Magnussen. Els Haas van tenir problemes a la carrera definitivament. Más de lo mismo. Sí. Nico Hülkenberg, el que sí que no hem dit és que la primera volta va tenir un mini toc i ja li va perjudicar tota la carrera. Kevin Magnussen també hi estava ahí. Al mig, sí. No tenia més. Qui ha sorprès molt ha estat en 12a posició Logan Sargent. Cuidao, Millor rookie. Hombre. De moment, millor rookie. Ha sorprès a molta gent. Qui l'havia seguit ja una mica a Fórmula 2 sabia que dolent no era. Però bé. Bona sorpresa, sí. En 11a posició, Yuki Tsunoda. L'Alfa Tauri més ràpid, però no suficient com per sumar punts. Bueno, qui sí que va sumar punts? Ojo aquí. Alex Albon. Sí. Amb el seu Williams va aconseguir un puntet que lluitant per sortir de la 10a posició de constructors els ajudarà de ben segur. Sembla que Williams no sigui ja l'últim Cuidao, a la cua. Sí, això de 12a i 10a posició dona esperances. 9è, aquí una mica tristos, Gasly. Pierre Gasly va demostrar també bona conducció en la seva carrera, passant de 20a posició fins a la 9a, això bastant mèrit. Que potser hi ha gent que no se'n va enterar, però que va rebre una penalització, li van descomptar la volta de classificació, havia quedat 17è. Sí, no era molt bona tampoc. El van passar a 20è perquè havia passat de límits de pista. Però també, era la volta que no va quedar-se sense temps com va passar ja a la Q2 i a la Q3 amb altres pilots, sinó que ell tenia un temps guardat, però era el temps més lent de tots, llavors va quedar-se 20è. Llavors, en 8a posició, Valtteri Bottas. Està molt bé, 4 punts. Sí, demostra aquí la seva experiència. Aquí passem amb la caiguda de Mercedes. George Russell 7è, 6 punts. Bueno, està bé. Per darrere de Lance Stroll 6è. La màquina Stroll. Que és que ha sorprès amb moltíssima gent. Hombre. Moltíssima gent li està tirant floretes. Va ser bastant que per cert no una pot agafar pedreada. perquè té les mans tullides encara. És que és això, és el tio 12 dies després de trencar-se, d'operar-se un canell, ha estat competint amb claus i el tio ha comentat els problemes que va tenir. El que han confirmat és que tenia un canell sí o sí trencat, que és el que li han operat, i l'altre el devia tenir amb un esguins o alguna cosa, és a dir, eren els dos. I ell ha comentat això, els problemes que va tenir al llarg de la carrera. Va estar a punt d'abandonar a la 20a volta perquè deia que no podia, que estava plorant quasi, però mente en els punts i va dir pa'lante. I ojo que es va quedar a 4 segons i mig més o menys de Lewis Hamilton. Com hauria cridat veient un adelantament de Stroll a Hamilton, madre mia. Es va quedar a no res. Brutal. El que podrà fer Lance Stroll quan tingui les dues mans bé, ojo. El que sí que hem de dir és que quasi es carrega Alonso a la primera se li perdona per quedar 6è. També s'estava defensant, em sembla que era George Russell, que l'estava intentant passar per l'exterior, i llavors ell va allargar frenada i no s'esperava que estigués allà l'Alonso. Ningú va haver d'abandonar, llavors això se li perdona, jo crec. Li perdona. Com hem dit, 5è Hamilton. Mercedes no hi és,
no corre molt, al principi de la carrera sí, però es veu que igual que el Ferrari va passant la carrera i van perdent. No tenen bona degradació de pneumàtics. Què va? I per davant, l'únic Ferrari que va acabar. Carlos Sainz, quart. Es va quedar a les portes del podi, però cada cop anava perdent més temps amb el tercer classificat. Això es va veure Fernando Alonso Díaz. Madre mia, és que me'n recordo. A la volta 41 ja, quan va abandonar Leclerc, tremendo berrido vaig fotre, perquè vaig dir, no, veia com els temps dels Mercedes i el Ferrari cada cop anaven més lents i Alonso cada cop els hi treia menys segons i vaig dir, aquests els adelanten o no. I efectivament va passar el que ha passat. A qui semblava que estigués retallant temps és a Sergio Pérez, en segona posició, i Max Verstappen, guanyador de la carrera, però avui ha sortit la notícia de que estaven guardant motor. Imagina't. Des de l'equip els hi van dir, anem molt sobrats, guardem motor, no apretem, i sí que els hi anava traient mig segon poder per volta, però... Impossible. Hauria de ser una carrera molt llarga. Diuen que s'estaven guardant tranquil·lament un segon al Red Bull... Què? Per no carregar-se el motor. Bueno, clar, és que si veus que Verstappen corre sol tota la carrera, literalment, que la primera volta ja els hi treia metres i metres d'avantatge, doncs dius, pa què? Arriscar-nos a patar, tio. Així de sobre us van. On no van tan sobre el Red Bull és amb el càtering. Això és amb el càtering. Han mostrat problemes amb anterioritat, o sigui que ara farem un desglosse a veure què passa. Anirem a veure quins són els possibles plats que tenen per passar-se tant del pressupost. És que es van passar més de 2 milions d'euros. Imagina't, i diuen que l'excusa era que és que el càtering, el menjar. Ens creiem que Verstappen mengi molt, però també l'has d'alimentar coses cares per passar-te tots aquests milions, tio. Són molta gent a Red Bull, però igualment. Sí, 2 milions en menjar és una brutalitat. Així que anem a veure els possibles plats que tenien amb el joc de cartes. A veure. Joc de cartes. Doncs bé. Anem a fer unes petites hipòtesis del que podria ser el menú que tenen els de Red Bull per haver-se passat tant. A Milton Keynes. 2 milions és pasta, és molta pasta. Això són plats... Dona per 2 milions d'hamburgueses d'€1, saps, tio? Que això és molt. És molt. Has fet un càlcul molt ràpid, eh? Hombre! 2 milions d'hamburgueses no, que van pujar. d'€1. És veritat. Ara estan una mica més cares. Però bueno, això, el que mengen allà no són hamburgueses d'€1, ho tenim claríssim. No. El que són és plats de cuina d'alt standing. Hombre. Estaríem parlant potser un primer amb uns llangostinets al forn. A mi no m'agraden, A mi tampoc. No sé què els hi troba la gent en general a tot el que surt del mar. No, a mi no... No, això... Ara estan plens de plàstic, tio. També. Tots els peixos, tot està fet merda. Bueno, però qualsevol cosa, ja. A mi això sí que... El segon plat jo crec que sí que m'agradaria. No li diríem que no, això, aviam. Un bon filet de Kobe acompanyat amb amanida de pera, amb pasta al full, roquefort i nous, tu? Aquesta, Max Verstappen se l'ha currat aquesta. Max Verstappen, sí. Hombre, sí. Estem parlant de que un filet de Kobe són uns 400 euros aproximadament, eh? Iuuu! Tira-li, madre això mia. Tens, 4 encarregats de la fàbrica allà que diuen home... Una vaca! Un filet a mi sí que m'entrava, I ja està, i això et puja, vinga, 2.000 euros, pumba! I sort que no són com aquests dels països de la península aràbica que a sobre li foten com or per sobre. Unes làmines d'or, que friquis, tio. Li foten or per sobre, això ja seria, bueno, aquí no crec que vagin tant de sobrats. Suposem que no hauran fet això, no. Una cosa que potser voldrien... Hombre, veient els preus de les coses aquestes, jo crec que sí, els hauria molat una mica aquí ostentar així, hombre. No, però una cosa que potser sí que voldrien seria formatge de pool. Mai l'havia escoltat, o pule, no sé com es pronuncia sincerament, però és un formatge una mica especial. El 2012, any d'aquest cotxe, el nano. Va ser considerat el formatge més car del món, que seria més o menys... El treuen de llet d'una burra d'una raça singular dels Balcans, és a dir,
La cosa, a sobre està en perill d'extinció, la burra Uf, aquesta, és que, madre mia, són uns colgaus. És a Com dir- més específic i més raro, millor. Un litre d'aquest... Un litre, no sé parlar, perdona. Un litre d'aquesta llet costa al voltant de 45 euros. Madre mia, i per Tu fer què? formatge que s'agafen litres de llet a mansalva... Que jo vaig a comprar un litre de llet al súper i em costa com 50-60 cèntims. Bueno, això abans, ara han pujat. Bueno, sí, ara han pujat una mica. Posa-li 80, 1 euro, sí. Però- Més o menys. 45 euros Sí, al sí. litre. La cosa és que no es paguen uns 1.000 euros al quilo, però bueno, és molt difícil d'aconseguir. sí el pots aconseguir 1.000 euros al quilo. És molt difícil d'aconseguir perquè Oi, a l'antivacunes. Novak Djokovic, que jo li tinc una apreci increïble a aquest senyor, per res, Ai, estic sent irònic, va decidir que adquirir tota la producció anual per convertir-lo en un dels principals reclams dels seus restaurants. Llegint això acabo de descobrir que Novak Djokovic tenia restaurants. S'ha de ser molt friqui, Em flipa, em flipa. Per fer això amb aquest formatge has de ser molt ratilla, I però és que a sobre és això, que estem parlant de... que surt d'una espècie en perill Un d'extinció. burro que està en perill En fi. d'extinció, sí. En fi, Com si decidissis fer llet de rinoceronte. Pues no cola, tio, no cola. el que sí que creiem que potser tindrien com a postre Oi. seria un bon torró de formatge de cabra amb ratafia i crumble de nous. Tot productes molt barats, sí, per res elaborats, llavors tot això li puja el pressupost i aquesta penya I el que no tenen pinta de golosos, sempre quan fas els postres va bé acompanyar-ho amb alguna coseta. Hombre. El que I no més tenien en tenint compte Checo és que Pérez, que és un borratxo, tio. el que no tenien en compte és això, que s'hi posaven xarrups de tequila, tenint un mexicà per allà al voltant. No suma, sí. En fi, No quadren els números, hi ha No aquí quadren gens. fugues per tot arreu. ara Red Bull ha d'aconseguir retallar gastos en despeses en el seu menú. Hamburgueses tant- d'€1, a tomar por culo. El que demanem als nostres espectadors és que ens deixin a baix als comentaris Què haurien de menjar, quins aviam. plats Sí. creuen que haurien de menjar, tots així en plan low cost. Jo els hi posaria uns canelons puta mare, aviam què tal. Segur que els agraden. Però canelons costen pasta, cabron. Bueno, podem preguntar a Christian Forner, aviam què fa. no. Sí, Ho digueu-nos deixarem a als l'acció comentaris, de aviam. la Plats gent baratos i de qualitat que puguin menjar els de Red Bull. i potser el pròxim programa llegim algun comentari, A veure, aviam sí. aviam què ha comentat la gent. Aviam, si no, l'any que ve poden tenir tot el túnel del vent que necessiten i no segueixen fent un cotxe que va sobrau amb el 70-60% que els hi han deixat. Però bé, ja ens quedem aquí. Anirem a parlar Ja, finalment. dels tomàquets I els encigalats. d'aquesta setmana. Aquesta setmana, sí. Els tomàquets i els encigalats. Vale. En aquesta setmana, en aquesta carrera hem pogut veure equips que anaven a tendències molt bones i altres que, just al contrari, molt dolentes. Primer parlarem dels encigalats, els que han deixat bones sensacions. Com no? Verstappen i Red Bull, perquè s'ha vist que anaven sols. Tenen, tot i les restriccions que els hi van posar per passar-se el pressupost i encara més deducció per ser primers, han vist que el cotxe vola, és un coet. No hi ha ningú que se'ls hi apropi ni sembla que se'ls hi apropi en aquesta temporada. Quina nota li poses a Max Verstappen? És que el 10 no li posaria perquè ha conduït sol tota la carrera recta i pelante, ja està. Però un 9,7, un 9,5 jo sí que li posaria. I jo com a mínim un 9, sí. Del 9 cap a dalt no baixa. Després, un altre dels encigalats aquesta setmana és Aston Martin. L'equip del que tothom porta parlant des del testing, molta gent deia no, és que el test amaguen coses. Amaga'm aquesta, hombre! Que han demostrat que tenen aquí un cotxe que en les mans adequades pot... Bueno, aviam, diríem, lluitar pel Mundial si no anessin tan sobrats com van Red Bull, però és el segon cotxe ara mateix. El que hem vist és que amb la degradació de Ferrari i Mercedes el cotxe els avança, o sigui que un bravo per la gent d'Aston Martin que currar-se la saben. Aquí sí que els hi posaria un bon 10, Hombre, aquí, si no tenim en compte que són britànics, sí, li posaria un 10. Tenim més problemes amb francesos. Hombre, sí, els francesos sí que aquí entren a l'apartat de tomàquets, ara veurem en detall. Doncs, Per exemple, ara, sí.
els tomàquets d'aquesta setmana, del mateix color que és un tomàquet, Ferrari han tingut un dia dites. Fa mal. Sí. Vèiem, també, bueno, aviam, a mi no em va fer mal. Quan vaig veure que passava el que passava, em vaig alegrar pel nano. Però, Aviam, era un dels... a mi em va deixar mala sensació. Mala sensació, sí. Jo, molt de Ferrari. Esperava més, he de dir. Te n'alegres del podi, igualment. Sí. Van dir que havien d'arreglar els problemes de fiabilitat de cara a la temporada vinent. Això ho van dir l'any passat. I han vist la primera carrera, que molt bé no els hi ha sortit. Una cosa a favor que tenen és que sembla que els pit stops Han millorat Han una millorat. mica, no? sí, ho sembla real. Hombre, ara porten les 4 rodes, ara tenen les 4 rodes a canviar, això però ha a millorat. sobre han estat ràpids. M'hi vaig fixar, estaven Ojo. sobre els 2 segons i mig, està bé. Això. Hosti, això està bastant bé. Un altre tomàquet, que aquest sí que desastrós, és McLaren. Ja l'any passat van començar bastant malament, però més ara ho han verbalitzat, que no han pogut desenvolupar el cotxe tant com volien. Ja es veurà amb els problemes del cotxe de Piastri que els va obligar a abandonar, o és que no sé què és pitjor, quedar 17è, que t'hagin doblat 2 cops amb un pilot bo com és Norris. Això vol dir que jo crec que Norris, a la que se li acabi el contracte, aspirarà a una escuderia que realment... Li queda per això, 2024 era, no? No més. Més? La càrcel! Però bueno, això el tio li fotrà fora. Tu busco, mentrestant. Sí, aviam. Fins a quin any té? Però això, és que el tio deu estar a casa seva comptant els segons que li queden per deixar d'estar contractat amb McLaren. De moment fins al 25. 2025, li queden 2 anyets de plorar una mica. El que ja no plora és el bon amic Daniel Ricciardo, que li paguen 18 milions d'euros per no conduir la merda de cotxe de McLaren. Tela marinera, jo també voldria això, Sembla fet expressament això. Sí. Tant que deien, ui, Ricciardo, mira. Però bueno, ja finalment, parlant dels tomàquets màxims ara i sempre, Alpine. Aquesta gent és que ni fets a propòsit de tontos, tio. Ja, bueno, aviam, la quali, mira, Ocon va fer bé, va fer P9 i tot això, i Gasly li falta, es veu que li falta una mica de rodatge al cotxe també, tot i que va fer una molt bona carrera, però la volta ràpida aquella, aviam, sense els track limits també era un P17, però no van deixar bones sensacions també. Sembla que l'Alpine no estigui tan bé per classificació. Bueno, a veure. El que segur que no estan bé és per fer coses de mecànics, perquè aquella gent no sé què els hi passa pel cap. Això de comptar fins a 5 i llavors tocar el cotxe no se la saben. I no contents amb... Havien de fer la penalització de 5 segons. I quan havien de no tocar-lo, van uns notes i es posen allà. I això va fer la penalització de 10 segons, i a l'hora d'anar a fer la penalització de 10 segons va al morau de l'Ocon i es passa de la velocitat. Això ja va ser com, esteu bobos, i ja està. Per això el Alpine són els tomàquets de la setmana. Però bueno, jo crec que sí. Són sempre els tomàquets Alpine, perquè són 3 francesos, tio, i Peter Griffin que els dirigeix, o sigui, no pot passar res bo d'allà. Són un equip francès, amb 2 pilots francesos i l'ambaixador Zinedine Zidane, un altre francès. Digue'm les notes que creus que... Perquè no hem comentat les notes... Les notes dels tomàquets? Dels tomàquets, de Ferrari, de McLaren i d'Alpine. És que McLaren jo els hi posaria un 9,5, tio, crec. 1,5? Sí. Molt baix, això. Perquè és que el cotxe va acabar la carrera, vale, mira. Perquè va acabar la carrera t'ho pujo a un 2,5. Si l'hagués acabat l'altre, un 5. Però el problema és que va acabar 17è i perquè no podia quedar més a baix, tio. Llavors, un 2,5, els hi falta molt a millorar. Després, l'Alpine, en ordre de sentit, farem. L'Alpine sí que els hi posaria aquí potser un 4,5 rascant el 5. Perquè si no haguessin tingut els problemes de les penalitzacions, jo crec que haurien pogut arribar a puntuar els dos. I, bueno, finalment, el Ferrari, jo el deixaria amb un 6,5, quasi. Perquè si no hagués sigut pel problema de fiabilitat, haurien tingut un podi, jo crec. Bueno, aviam, també s'havia de veure. Quedaven 15 voltes i en 15 voltes poden passar moltes coses, llavors... Sainz va començar molt malament. Sí que és cert que
Leclerc jo crec que és més ràpid Sí, ara sí. mateix. El Leclerc li portava bastants segons d'avantatge a Alonso suficients Però- com perquè en 15 voltes no se'l mengés. Però bueno, és a dir, quedem amb un 2,5 McLaren, 2,5 McLaren, 4,5 4,5 Alpine i un 6,5 per Ferrari. Això- Aquest cap de setmana. deixem amb un 5,5. Sí. Acotarem cap a baix un 5,5. Doncs bé, jo crec que fins aquí ja Aquí estaríem. hem acabat avui, sí. Aquí acabem. Mhm. Sí. Doncs bé, passarem a acabar el programa ja. Jo crec que ha estat prou bé. Hombre. El mateix, deixeu-nos comentaris a baix, aviam Clar, què que us sembla que us ha pugui anat millorar, sí, semblant, sí. tot, comentaris que vulgueu fer. També aneu-nos deixant preguntes, perquè Sí, si voleu saber coses... avisem de que farem un consultori. Ojo! Per tant, tots els dubtes que tingueu, aneu-los deixant per allà sota. També ens podeu seguir, l'ho he dit, A les xarxes nostres socials, sí. De moment ens podeu veure i escoltar a YouTube. El mateix, estem Pendents, intentant gestionar el tema de Spotify i altres plataformes, Altres plataformes de podcast de podcast i tot això, per tant... que no fins xupin aquí. bateria i datos com fa YouTube. Sí, Que a sí, mi sí. m'agradaria poder-ho escoltar amb la pantalla bloquejada. Paga el premi. Però em veus cara de burgès, tio? Què és això? Que tinc cara de Red Bull o què? No. Doncs bé, doncs fins aquí el programa. Esperem que us hagi agradat. Ens veiem la setmana que ve amb La el prèvia nou de Bulldog. Jeddah. Aviam, Sí, sí. aviam qui la Qui caga la liarà? aquesta Qui la setmana. lia? A veure, Aquesta setmana no hi ha gran premi. Aviam qui té collons a liar-la. bueno... També farem la prèvia del Gran Premi dels Drets Humans Hombre, aquest sempre. i I parlarem i anirem veient. de les novetats de la Fórmula 1. Mentrestant, passiu bé i bona nit. Vale. Adiós.